professor d'aquí de la Universitat Rovira i Virgili, d'exposar no tant, com s'ha apuntat més a la presentació, doncs quina opinió tenim, o sí, no tant ho faré, quina opinió tenim sobre el 3+2, perquè bàsicament, i és el primer punt que vull comentar, com a professorat, almenys en el cas concret que m'afecta a mi, no em rebut cap tipus d'informació. No? Lligàvem això que ja comentaves tu. Clar, ha de ser una transformació del sistema d'ensenyament que és substancial, com s'ha exposat molt bé, doncs alguna cosa des de la comunitat docent hi hauríem de dir, no? Però des del punt de vista pedagògic, des del punt de vista de continguts, des del punt de vista de la transformació que això suposa, no? I per tant, habilitar els espais que això requeriria, almenys a dia d'avui, no s'ha fet. És a dir, no han estat convocats a cap reunió ni informativa, és a dir, mira, professorat a nivell europeu, doncs s'ha decidit això i nosaltres ho aplicarem perquè és llibre, són més xulos que ningú. I almenys una xerrada informativa, no?, de qui és, de què va tot això. Doncs jo no tinc idea de què va tot això. Així de clar, perquè ningú m'ho ha explicat. I estrict. I jo crec que és un dels exemples que es comenten aquí, no? És a dir, això al final hem de canviar el model, d'alguna manera, una de les parts implicades en aquesta comunitat universitària, que és la comunitat docent, alguna cosa hi té que dir. I això no ha passat. I molt menys ha passat, doncs, el que comentàvem també al final, d'habilitar uns espais als quals tu puguis explicar el que penses d'això. No? I després vindrà gent que estigui a favor, gent que estigui en contra, gent que potser hi estigui a favor però modificant no sé què, i dius, bueno, tot molt bé. Però és que això no ha passat. És a dir, estem en una fase encara prèvia, que és no rebre cap tipus d'informació. Per tant, jo el 3+2 no us puc explicar massa res, perquè senzillament no tinc informació. I llavors, diguéssim, com que estic associat, tampoc formes part, diguéssim, de la comunitat docent al 100% del temps, sinó que tens feina fora, treballes fora, i per tant, doncs, no m'he preocupat. Llavors, és una autocrítica que em faig a mi mateix, no? Dic, bueno, si això realment va en sèrio i ha canviat, doncs algun dia m'hauré de sentar i començar a llegir i acabar tot això, no? Però en canvi sí que vam comentar, o se'm va plantejar, que pogués explicar una mica l'experiència que com a professor associat al grau de Geografia i Ordenació del Territori d'aquí de l'Universitat Rovira i Virgili, quina visió tenia jo de com està evolucionant tot l'ensenyament a partir de l'experiència concreta que tinc, que lliga molt amb la filosofia que entenc que vol acabar impulsant el 3+2, que és acabar fent, doncs, una base molt generalista, no? Uns coneixements molt generalistes, amb els quals serien aquests 3 anys, on gairebé no podries anar a treballar a cap puesto, perquè doncs, tindries sí, uns coneixements de cultura general, podríem dir, no? Per grans àrees del coneixement, no? Les ciències, les enginyeries, les ciències socials, les ciències jurídiques, l'ensenyament i la pedagogia, és a dir, sí, faries doncs, una sèrie d'assignatures, una sèrie de coneixements molt generals, però que amb allò, pràcticament, amb aquell títol, un titulet, podríem dir, no podries presentar cap puesto. I gairebé els obliguen, com s'ha dit, a especialitzar en un més 2, que en aquest cas també incrementaria els costos, no?, de matrícula per part de l'alumne que ho pogués fer. I partint de la base, una cosa personal que jo crec, no?, l'obligament s'ha d'adquirir al llarg de tota la vida, sempre que es pugui, per tant jo estic a favor, no?, que la gent, un cop acabada una carrera, doncs pugui continuar estudiant. No? Cada dia ho posa més difícil, això també és veritat. I més amb una carrera com Geografia, que és una carrera molt transversal, molt generalista, i que toques molts temes, diguéssim, i que a vegades doncs, se fa difícil, doncs, si t'agrada, per exemple, més doncs, la meteorologia o el tema climàtic, doncs potser no tens tota la base suficient a l'acabar la carrera per poder, no?, exercir això, i per tant, en aquests casos, és recomanable, des del meu punt de vista, doncs, poder fer una especialització en aquest tema perquè a tu t'agrada molt. Però és evident que aquests coneixements adquirits al llarg d'una carrera, almenys fins ara, en el cas que jo conec de Geografia, doncs sí que et permetien exercir de geògraf, no? I presentar doncs, unes oposicions per a la secundària, o presentar unes oposicions per treballar a l'administració pública, o format com a autònom, no?, per poder començar a difondre aquests coneixements a través d'una feina remunerada. No? I per tant, això sí que passava, i d'alguna manera jo ja dic, penso doncs, que la gent pugui i hagi de continuar estudiant al llarg de tota la vida, sempre que pugui li vingui de gust. No? Però no d'una manera forçada com sembla ser que sigui això del 3+2. No? I l'experiència que jo puc aportar en aquest sentit és a Geografia, per una qüestió bàsicament doncs, de pocs alumnes, no? Diguem-ho així,
es va vincular l'ensenyament de turisme, amb la qual cosa fan els alumnes de geografia el primer curs com a turisme. Llavors fan assignatures doncs, una miqueta així generalistes, vale? Una mica de dret, una mica d'idiomes, una mica d'empresa, una mica de geografia també. A segon ja fan alguna cosa més de geografia i a tercer ja només fan geografia, diguéssim. No? I clar, jo els tinc a tercer, els alumnes. Els faig dues assignatures i clar, cada any, i és una cosa que em diuen ells a mi, no? Sí que jo observo que hi ha coses que no les porten prou ben adquirides, no? Hi ha unes actituds, uns coneixements, uns continguts, i dius, ostres, això nosaltres abans de tercer ja, clar, jo portava 2 anys fent geografia, però ara tercer, més ara que és un grau, i 4 anys, vol dir que l'any que ve ja, ja marxes, no? Acabes la universitat, o sigui, hi ha coses que venen molt justos, i ells t'ho diuen, no? És que és veritat, el dia primer, doncs, bueno, mira, sí, ho passes molt bé, perquè és el primer curs, i coneixes gent, però realment de geografia n'hem fet molt poca, eh? Perquè sí que fem coses molt interessants, no? Però de geografia en fem poca. A segon, doncs, bueno, fem alguna mica més, però tampoc la que tocaria, no? I llavors a tercer, de cop i volta, clar, si volem ensenyar tantes coses perquè l'any que ve ja acaben, que diuen, hosti, doncs que això no ho han fet, això no ho han donat, això no ho sé, això... I, clar, gairebé comencen a fer geografia a tercer. Llavors, jo sempre dic que a geografia fem un 2+2. Eh? O sigui, fan un dos cursos, doncs mira, de molts coneixements i que estan bé, però no fan ben bé geografia. I després sí que fan geografia, però clar, en 2 anys, que gairebé al final és un any i mig, perquè el segon trimestre ja es fan les pràctiques i un treball de fi de grau, i amb la qual cosa queda tot molt compactat. I és evident que gairebé es veuen forçats a dia d'avui, doncs, a quan acaben, no tenen els coneixements, diguéssim, prou ferms, no? Com per poder desenvolupar la tasca de geògraf. No? I per tant, doncs, gairebé es veuen obligats a tenir que fer un màster. No? Això, si ho traslladem al cas del 3+2, doncs, encara ho agreujaria més, no? Perquè és 3 anys, en més de 2, en faries 3 de coneixements molt generalistes, per aquestes grans branques del coneixement, i que d'alguna manera és això, t'impossibilitaria exercir una professió amb aquests títols, no? I que també doncs, és obligatori, o faran obligatori, tindrà que fer un màster per obtindre un títol que t'acrediti per poder accedir a determinades feines. No? Clar, això és greu, perquè a més avui en dia els preus de les matrícules ja ho sabeu, a nivell del grau ja han pujat moltíssim. No? Vull dir, jo pagava 600 euros i doncs, els alumnes d'ara m'han dit l'any passat que pagaven 1.600, la geografia, i m'han dit, no, i a carrer que encara paguen més, i són què? Clar, doncs, si podies pagar la carrera treballant als estius, ara n'hi ha això, ja quasi bé, no? Perquè tots els salaris també són de misèria, doncs, hòstia, tot. No, és una roda que estem doncs, precaritzant-nos tots plegats, no? Si al damunt institucionalitzem encara més aquesta precarització amb un 3, no? Més generalista encara, i forçant gairebé a que, jo crec que n'hi ha per aquí la cosa, no? Però amb aquest 3 no podràs no treballar cap puesto, perquè no estiràs acreditat per fer ni de mestre, ni de professional, ni presentat a oposicions, ni res. I només t'ho deixaran fer amb un títol superior, no? Aquest 2+, havent pagat prèviament, doncs gairebé el doble per crèdit, no? Que és més o menys com està la qüestió, no? Dels màsters. Per tant, ja us dic, això és la impressió que com a experiència docent a mi me dona, no? El fet que pot acabar significant aquest 3+2. És a dir, molta generalització, poca especialització i al final obligació d'anar a un 2+. No? I l'experiència aquesta en geografia, doncs jo ho estic veient, que és així. És a dir, quan tu fas assignatures que no són ben bé d'allò que tu t'agradaria fer, no? La geografia en aquest cas, perquè estàs fent coses d'empresa o coses de dret o coses de dret, que poden ser molt útils a la vida, no? Però que tu has decidit fer geografia perquè vols fer geògraf, no? L'altre haurà fet pues, magisteri, o voldrà fer no sé què, perquè vol exercir d'allò. Després te pot agradar o no pot agradar i t'ho pots deixar. Que et trobis amb aquest panorama, doncs, clar, un 3+2 això serà per tothom, ja. No? Aquí perquè estem en una situació, diguéssim, molt concreta, un ensenyament concret, però que doncs, no? Ja s'apunta que ja l'any que ve, no? Ja gradualment ja ho aniran implementant, no? De forma puntual com vam fer en Bolonya i ara doncs, amb el 3+2 aquest. I he acabat, només apuntar una cosa final, que jo entenc que hi ha uns riscos complementaris a l'aplicació del 3+2 o en el context de l'aprovació del 3+2. Se podria aprofitar, no? La universitat se podria veure tentada d'aprofundir amb algunes actituds, diguéssim, algunes polítiques que ja porten temps fent
i que significaria, doncs, per exemple, una reordenació dels ensenyaments, no? I per tant, d'alguna manera, acabar minoritzant o expulsant gairebé d'aquella universitat, podríem dir, aquells ensenyaments que són molestos, o conflictius, o que no interessen perquè la política de la universitat és una altra. En el cas nostre, de la Rovira i Virgili, doncs, és evident que totes les carreres que històricament s'han potenciat més són les vinculades a les enginyeries, i són les vinculades a la química, i són les vinculades, doncs, a tot el que seria l'entorn, diguéssim, petroquímic que està l'entorn de la universitat, no? De Tarragona, Reus, etc. I en canvi, doncs, sempre s'han deixat molt de banda aquelles carreres, no? Aquells coneixements, doncs, més vinculats a les humanitats, a l'ensenyament, al dret, mira, encara, no? Però, sobretot, diguéssim, no? Abans, per exemple, geografia sempre està en el punt de mira. Som uns tarracollons, vull dir, perquè sempre estàs dient el que penses i que si Barcelona vol no sé què, doncs nosaltres vinc a Barcelona vol i que ens va la marxa, no? I no et calles. I clar, sempre, no? Ens tenen allà el punt de mira de dir, a la que pugui, ens fotem fora. És així. Perquè aquí, jo, que històricament, quan jo estudiava, funcionava així. La química sempre, doncs, molt mimada, molts recursos, i clar, com més sucre, més dolç, no? I si tu tens més recursos, doncs pots captar més alumnes, no? I pots oferir millors serveis i millors prestacions. I si, doncs, te volen arraconar, doncs te donen menys recursos, i clar, doncs, si no tens tants recursos, doncs pots oferir menys qualitat o pots oferir menys serveis als alumnes, i potser l'alumne no veurà tan interessant, perquè ara des de... podem anomenar socials o jurídiques, no? I per tant jo veig, no, aquest perill afegit que cada universitat l'aplicarà segons el seu criteri, que aprofitant, no, allò que el Bisbord que passa per Valladolid, de dir, doncs mira, aprofitant que reordenem, no, uns 3 més 2, doncs ens anem carregant, no, aquells sectors més crítics, aquells sectors més rebels, aquells sectors, diguéssim, doncs que fan, diguéssim, crítica social i política de la pròpia universitat, de l'entorn on estem, etcètera, etcètera, no? Això pot ser un dels riscos col·laterals, no?, que tingui l'aplicació d'aquest 3 més 2 i que cada universitat podrà acabar concretant en funció de les seves polítiques, no? I aquí, doncs, és una cosa que ho diem, no?, que històricament hi ha anat passant i, potser, doncs, aprofitant això encara ho acabem de aprofundir més. I, per altra banda, hi hauria, doncs, també la tentació, com ja es ve fent últimament, aprofitant el context de crisi econòmica i aquest 3 més 2, doncs fer una reordenació de plantilles, no? I és una cosa que nosaltres hem anat veient, no? Doncs com cada vegada, bueno, les situacions del professorat, que és el cas que jo conec més directament, doncs és més precari, més mal pagat, més inestable laboralment, s'abusen de tipus de places, doncs, com l'associat, no? que és mal barat al final, no? I que és una peça que és molt interessant, no? Una societat a la universitat, perquè, doncs, bueno, pots anar a explicar coses que tu estàs fent a la teva vida real, no? I per tant, doncs, l'alumne també entra més en quines són les problemàtiques que et pots trobar quan tu acabes la carrera, no? Perquè una persona que cada dia, doncs, està fent això, doncs, una fórmula que és interessant, però s'ha d'utilitzar, doncs, amb el cuidado adequat, doncs s'està usant, no?, últimament. I trobes departaments, doncs, amb percentatges altíssims, no?, de professorat associat, que és un professorat, vull dir, clar, precari absolut, perquè són contractes anuals, amb uns sous de misèria, etcètera, no? Doncs el mateix, no? És a dir, aprofitar aquest 3 més 2, no? I com que estem en crisi i no sé quantes coses més, doncs aprofundir, no?, en aquestes precaritzacions, que això, doncs, també acaba comportant una precarització del coneixement que tu acabes impartint a l'alumnat, això és així també, no? És a dir, quan tu tens, doncs, més estabilitat, estàs més segur, estàs més ben pagat, diguéssim, no? Doncs t'he de dir que és molt millor que no tinguis que anar, doncs, a treballar unes hores aquí, treballar unes hores allà, preparar unes classes, no? Vull dir, al final la qualitat també se'n ressent d'això. I en vez de consolidar, no?, doncs, unes plantilles, diguéssim, doncs, més o menys estables, amb tots els mecanismes de control i valoració contínua que requereix, perquè si no, la universitat també, l'altre extrem, diguéssim, també tots el coneixem i és molt perillós, també, no? Gent que està allí enganxada a la cadira i que, vull dir, no poden res i acaben cobrant i tampoc ensenyen res, no? I això ja ho vam viure nosaltres també quan érem més joves, quan estudiàvem, no?, d'aquesta universitat, diguéssim, més arcaica, no?, i potser tampoc és un model desitjable, no?, però sí que dona una estabilitat i una qualitat i un seguiment d'aquesta qualitat del professorat per tal, doncs, que, doncs, que la qualitat que donis al final a classe, l'alumne, doncs, la percebi d'una manera correcta, no? Però ara estem a l'altre extrem, no?, que és la precarització absoluta. I res més, jo, en tot cas, si ara hi ha una mica de debat i alguna qüestió que pugui aclarir, doncs aclarirem, i us animaus com a alumnat a participar d'aquest referèndum, no només us cal diputar avui, sinó que també ho heu fet sensiu a gent que no hagi pogut vindre, perquè és el que comentava el company abans, no? Al final, si no hi ha una mobilització,
doncs la universitat anirà tirant el dret i anirà aplicant el que li diguin, no? I sempre és l'excusa aquesta de dir, no, és que ens obliguen a fer, no? Ens obliguen a fer perquè tu vols creure, però si hi ha una bona capacitat de resistència interna, potser els òrgans de govern de la universitat s'ho repensen i potser doncs, no ho apliquen, o no ho apliquen ara, i potser quan no ho tenen aplicat tampoc. És a dir, si no hi ha mobilització, al final la política, vull dir, ens passarà per damunt, no? Per tant, és això, la política l'ha de fer a partir d'aquesta mobilització, d'aquesta votació, amb aquesta consulta que es farà, perquè si no ho feu vosaltres, ho faran uns altres per vosaltres i decidiran, no? No per vosaltres i per nosaltres també, no? Perquè al final també nosaltres som, els professorats som per afectar de tot això. I res més, en tot cas, ja dic, si alguna qüestió, doncs després la respondré. Gràcies.